Algo que m'ha marcat durant aquests 2 anys de pandèmia, doncs, ha estat com al principi del coronavirus, totes aquelles pacients que donaven positiu no es primava ni es potenciava el pell amb pell que, o el contacte amb el recent nascut, que és el que normalment té lloc, i era tot el contrari. Eh? Es traslladava sempre a la mare del nounat i es separaven a dins el nounat dins d'una incubadora, dins de l'habitació. I tot i els canvis de protocol i tot el que hem anat avançant, actualment estem molt lluny d'aconseguir el tracte proper amb el pacient com nosaltres estem acostumats, i és tot el contrari, és bastant més fred i distant.